Un mes després de la forta pedregada que va fer malbé quasi tots els cultius de la comarca de la Ribera, les poblacions continuen intentant lluitar contra les conseqüències. Concretament, l'Ajuntament de l'Alcúdia ha acordat una sèrie de mesures enfront d'aquesta forta pedregada, com per altres inclemències climatològiques d'aquest any que també han afectat al sector agrari. Al plenari de l'Ajuntament s'ha aprovat per unanimitat una moció presentada pel Consell Local Agrari que contenia 11 propostes per ajudar a tots els afectats. Algunes d'aquestes mesures són la sol·licitud al Govern de l'Estat de la declaració per al terme de l'Alcúdia de zona afectada per emergència civil, indemnitzar el 100% del dany real i donar una ajuda de 15.000 euros per empresa agrària en 3 anys, donar una bonificació de les quotes de la Seguretat Social durant 12 mesos o la donació de préstecs. En aquesta moció també sol·licita la condonació del pagament de l'IBI corresponent a 2018 de totes les parcel·les afectades, l'aplicació del mòdul 0 en la declaració de l'IRPF corresponent a 2018 i l'establiment de programes extraordinaris d'ocupació, així com demanar que l'atur agrícola per a la pròxima temporada siga equivalent a l'existent de la campanya anterior a la pedregada. A l'Alcúdia s'han vist afectades 15.000 hectàrees que han suposat una pèrdua de 80 milions d'euros. Les conseqüències d'aquestes destrosses ja s'han reflectit en la collita, que ha disminuït un 15%.